Aquest matí han anunciat que tornaven a ajornar el desnonament. Casa Orsola s'està tornant indesnonable. Avui anunciem que l'Ajuntament de Barcelona comprarà la Casa Orsola juntament amb la Fundació Hàbitat 3. Cap llogater ni cap llogatera haurà de marxar de la Casa Orsola. El cost total de l'operació és de 9,2 milions d'euros. Això contrasta amb la vergonya que és que Jaume Collboni es presenti intentant treure rèdit polític de la lluita d'aquests veïns. Ha sigut 3 anys de lluita, 3 anys d'incertesa, 3 anys de dolor i patiment, i ara, per fi, hi veiem una mica d'esperança. Però el que és més important aquí és que tothom qui ha conegut ara la Casa Orsola entengui què havia passat abans, perquè si no, no s'entén com hem arribat fins aquí. El que és rellevant és que 3 anys abans hi va haver uns veïns que els hi va arribar un burofax dient no us renovem els contractes perquè aquí farem lloguers de temporada, on hi ha dono explicacions del que volem fer, i aquests veïns, per comptes de marxar, van ajuntar-se entre ells i des de llavors van decidir que no marxaven. Jo vic a l'enfront mateix de la Casa Orsola. I és un bloc que era antic, de 3 pisos, però ara l'han reformat, bueno, ara fa 50 i pico d'anys, el van reformar, però jo tota la vida he viscut aquí. Ei, hola! I, bueno, els veïns per mi són com família. La Rosita, bueno, doncs ella, la seva mare era la portera, tenia 2 filles, i, bueno, la Rosita va viure tota, de petita, va néixer, bueno, no va néixer, van vindre que eren una mica grandetes, però jugàvem al carrer. Llavors es va casar i van agafar un pis aquí, a la mateixa escala, a la seva mare. L'Elisenda la conec de tota la vida també, el que passa que ella ha sigut una persona més reservada, però bueno, també la conec de tota la vida. Ella, el seu marit i el seu fill. Ara, això sí, quan la veus i la trobes, és maquíssima també. El Basili és un terremoto. És un trasto, que li dius, quedem a tal hora i es presenta 2 hores després. Però també és tan maco. El tono és fantàstic, també. El seu port és sèrio, però és una persona també molt acollidora, també. És molt maco. El Josep és una bellíssima persona. És incapaç d'ofendre ningú. És professor de matemàtiques, però és una persona que no té mai un no per ningú. És un tros de pa. I, bueno, la Cristina, no vull parlar d'ella perquè és la meva millor amiga. Me l'estimo com si fos una filla meva. Llàstima que no hi és la Cristina. Mira, Cris, passejar. Adéu. Jo cada dematí em poso al balcó. Quan va començar tot lo de la Casa Orsola, jo estava de vigia. I a vegades veia un grup de 3 o 4 tios allà, tots trajats, i deia, mira, vaig a trucar a la Cristina o al Basili, perquè són els 2 que estan més a aquella casa, que hi ha gent per baix que deu ser els mafiosos ja. Pues jo vaig pensar, ostres, quina mala sort, no? Hauré de buscar una altra cosa. Però després, parlant amb un veí, parlant amb l'altre, que tots havien rebut la mateixa notícia, que potser no el renovarien, doncs van decidir que algú havien de fer. Van convocar una assemblea de veïns i sí, van dir que
que no era normal, que no ens ho mereixíem i que faríem alguna cosa. En el nostre cas, al cap de 15 dies, ja ens va arribar un burofax dient que ja no ens renovarien el contracte i que en 4 mesos ja havíem de marxar. Aleshores ja vam començar a veure el que suposava aquest canvi de propietat, que és que ja es començaven a expulsar tots els veïns que se'ls anava acabant els contractes. Perquè no saps si has de començar a buscar pis ja, on t'aniràs a parar, no? Què trobaràs o en quines condicions. O sigui, és una mica la incertesa aquesta. La situació per mi és angoixant, la veritat, perquè quan penses cada dia que t'aixeques, que no saps on t'aniràs a viure, en fi, és indescriptible. És una sensació, jo a vegades me defineixo que soc com un trapecista sense red. És una angoixa contínua, almenys per mi. Jo si hagués hagut de fer-ho de manera individual, lluitar contra un fons, no ho hagués fet. En canvi, si ets més colla, més t'empoderes, ja no ho fas només per tu, sinó també que ho fas per els teus veïns, les teves veïnes. I no només per això, sinó que veus que estàs lluitant contra un model, contra un sistema. Sense el sindicat de lligoteres no haguéssim anat tan lluny. Una mica ens ha empoderat i sobretot conèixer gent que està patint el mateix. I recordo que vam anar el Tono, el Josep, jo i alguns militants més del sindicat de llogateres i vam fer la batuda de tots els pisos, convocant una primera assemblea de veïns. Des d'aquell moment vam decidir que el que calia era una negociació col·lectiva, que si anaven amenaçant els veïns un per un, fent-los fora i fent negociacions parcials, aquí acabaríem perdent el bloc. Vam trucar, vam enviar 1000 cartes, ho vam fer públic als mitjans i la propietat sempre va mostrar una negativa. Mai es van voler asseure a parlar. I la seva estratègia, bàsicament, és esperar-se a que acabi el contracte, posar una denúncia per finalització de contracte i esperar que la justícia faci la seva feina. Venim a explicar que des de fa un any estem visquent un malson. Resulta que on vivim, a les dues finques, ella viu al 122 i al 137, ho va comprar un fons d'inversió. Se m'han anat renovant els contractes sense cap problema fins que va haver-hi canvi de propietat i aleshores el que hem vist, a part del canvi de propietat, és un canvi de model de negoci. No volien cobrar el lloguer, doncs vaig fer gest postals que no agafaven, finalment vaig fer consignacions judicials que tampoc acceptaven i fins que al juliol del 2022 em va arribar la demanda per finalització de contracte. No és que em senti que sigui contra mi o que jo sigui l'afectat, sinó que som totes les veïnes, per tant. A mi una mica el paper que m'ha tocat és el de primer demandat, però li podia haver tocat a qualsevol altre. Jo, Josep, vam anar al judici, que va ser el primer, i dic, va, t'agafo, agafa't del braç i t'acompanyo fins a la porta. Diu, així, diu, com si fossis la meva mare. I la vaig acompanyar fins a la porta. No estàs sola! Casa sola! No estàs sola! Bueno, vam anar al judici de tots, del Tono i del Basili. Ara està lluitant quasi 4 anys, És molt, Qualsevol llogater sap que té un contracte, que aquest contracte s'ha de respectar. Hi ha contractes que no tenen límit temporal, que són els indefinits, però hi ha contractes que sí que tenen límit temporal, que són els que s'estan substituint o s'estaven substituint en aquell moment per contractes de tipus temporal, un cop s'havia rehabilitat i s'havia fet una forta inversió en l'edifici, en els habitatges en concret. Per tant, és un sistema raonable de mantenir, per una banda, contractes antics compaginat amb la rehabilitació i modernització dels edificis.
Com pots compaginar el fet d'haver d'invertir d'una forma important en un edifici i alhora mantenir contractes indefinits a rendes que estan absolutament fora del mercat? Doncs, amb aquestes unitats que et van quedant buides, transformar-les i donar-les un altre ús residencial, que és l'ús temporal. I aquesta és la política que van fer aquests inversors, que és una política comprensible, donat l'estat en què està l'edifici. Si avui estem parlant tant del dret a l'habitatge, és perquè particularment des del 2009 hi ha hagut diferents col·lectius que l'han reivindicat. I el sindicat de llogateres es suma en aquesta mobilització pel dret a l'habitatge i posa sobre la taula una qüestió clau, que és que moltes persones no estan podent mantenir els seus lloguers o accedir a lloguers. En aquest escenari l'habitatge deixa de ser un dret, es converteix en un negoci pur i dur. A tots i totes els que és la primera vegada que veniu, sigueu benvinguts i benvingudes i comença l'assemblea. La feina que fem al voltant de l'assemblea, el més important que fem aquí és per... No me'n vaig, jo em quedo a casa meva i que l'ascensor no se podia portar. Fem assemblea i amb això ja preguntem els dubtes, preguntem pel següent. Tuvimos una firma de contrato normal, revisé todo muy bien con lo que entendía. Ahora también tampoco no quería hacer el curso de la nueva ley. Y tengo comunicación directamente y bueno, las últimas cosas que nos van a hacer va a ser usar Hola, bona tarda, som l'Anna i en Josep de Casa Orsola i us venim a portar les últimes novetats. I és que hi havia el primer desnonament previst pel dia 14 de febrer, doncs abans d'ahir van rebre la comunicació de la jutgessa que la plaça sense data. O sigui, sense data, però se suposa que serà, no sé, aviat. Evidentment s'han fet moltes accions i s'han de confrontar moltes vegades, però també s'han fet festes de Sant Joan, vermuts el dia del treballador... O sigui, hi ha hagut molta vida i, de fet, molts comerços coneixen el cas i et pregunten quan vas a comprar i com segueixen els veïns. O te n'adones que quan fas una acció davant de Casa Orsola, una paella, ve gent molt afí al sindicat, però també gent que ha connectat, no?, amb aquesta ràbia de dir ens estan robant al barri. Aquest problema l'han creat qui va dissenyar unes lleis que permet fer fora els llogaters quan se'ls acaba el contracte. Aquest problema l'ha creat qui va dissenyar una regulació de preus que permet fer lloguers de temporada i posar preu que et doni la gana. Aquí la sortida, la resolució d'això ha d'anar per canviar totes aquestes coses i per fer que l'habitatge no sigui una mercaderia, que no es pugui fer negoci amb l'habitatge. Si parlem de la compatibilitat entre el negoci immobiliari i l'accés a l'habitatge, hem de dir que ha de ser perfectament compatible, perquè si no fos compatible no hi haurien empresaris immobiliaris. Qualsevol activitat empresarial requereix rendibilitat. La qüestió és que ha de ser compatible tenint en compte que hi han d'haver dos mercats d'habitatge. El mercat d'habitatge lliure i després l'habitatge protegit. I aquest habitatge del mercat protegit té unes regles absolutament diferents. Estem farts que no hi hagi habitatge. Els habitatges són un dret bàsic. Que no hi ha dret, que no hagi manat. Que sembla una cosa que a vegades no és violenta perquè no està tota la vida. Avui estem preparats per anunciar que dijous comença una marató en defensa de la Casa Orsola, que a partir de dijous a les 6:30 de la tarda estarem tots alerta per defensar la Casa Orsola.
La idea d'avui és que tots i cada un dels veïns que viuen al voltant de Casa Orsola ho sàpiguen i vinguin al desnonament. Perquè el divendres li toca al Josep, però en qualsevol altre moment li pot tocar a qualsevol altre veí. Però si veuen que els veïns estem organitzats i que plantem guerra i que no ens deixem fer fora, deixaran de comprar. Per tant, aquest divendres a les 9 del matí, tothom aquí a defensar el Josep, defensar Casa Orsola i defensar Barcelona. Som-hi! Hem muntat un control de realització, això és el destí de casa meva, i estem fent una retransmissió de tot el que està passant, una marató des de la tarda del dia abans del desnonament fins al divendres, que és el dia clau. 10 segons. Aquest comptador que indica és el temps que queda fins a les 10 del matí, que és l'hora a la que arriba la comitiva policial. Casa Orsola! No pot ser que gent que porta aquí vivint 20 anys la facin fora perquè un fos voltor decideixi que ha de fer negoci amb els habitatges dels veïns d'aquí. Nosaltres aportem el nostre granet de sorra de la manera que podem i al final nosaltres també volem viure aquesta ciutat i lluitem per les coses, no? Per fer una ciutat més digna, més justa i per tothom. Però el que està passant no és una cosa que es visqui cada dia. I demà també vindrem d'hora des de la propietat i crec que des de potser els polítics alguns volen anar molt forts, però nosaltres també. Doncs el dia 31, jo m'imagino que ja des de primera hora del matí hi haurà molta gent, gent potser que no he vist mai, que no coneixo, ni té res a veure amb mi, però que ens uneix això, que trobem aquesta injustícia, no? I ells posaran el seu cos davant de la porta de casa meva per evitar que entrin, no? M'imagino que intentaran assegurar la porta, no? I clar, depèn de la quantitat de gent que hi hagi, doncs no serà possible. Bàsicament la idea és reforçar la resistència popular que hi ha ara a peu de carrer, perquè en cas que s'intenti executar el desnonament, ara encara no sabem si s'executarà, són les 10 del matí aproximadament, i la comitiva d'arribar a les 10:30. En cas que s'intenti executar, la idea és això, reforçar la resistència que hi haurà a peu de carrer amb resistència pacífica aquí. Bàsicament la idea és que alguns companys es despengin per la façana i altres s'encadenin a la paret i altres punts del pis, bàsicament per a posar més difícil el desnonament i plantejar resistència fins al final, posar-ho complicat. És l'hora, ha arribat la comitiva judicial. Tothom a acostar-se. Vam dir que avui aquí no hi hauria un desnonament i avui aquí no hi haurà un desnonament.
L'operació Casa Orsola neix a partir de la iniciativa de la Fundació Hàbitat 3, que fa la proposta de tirar endavant una compra directa per part d'Hàbitat 3 amb el partenariat de l'Ajuntament de Barcelona com a soci minoritari. I és aquí on neix el que hem batejat com la compra social i col·laborativa. Això és un format d'operació, diguem, 51% promotor social, 49% Ajuntament de Barcelona. És a dir, poder intervenir al mercat l'Ajuntament de Barcelona de la mà d'un promotor social que sigui soci majoritari. La decisió que pren l'Ajuntament, després de veure que té un conflicte allà que no es podrà executar aquell desnonament, que si s'intenta executar es convertirà en un problema d'ordre públic amb moltíssimes mirades a sobre, és negociar directament amb la propietat i d'esquena als llogaters, sense haver parlat ni amb els llogaters ni amb el sindicat, un pacte per comprar aquell edifici. A més, el compra per més de 9 milions d'euros, quan Albert Uller havia adquirit 3 anys abans per 5 milions i mig aproximadament, i així, diguem, estalviar-se aquell problema. Que l'Ajuntament no desemborsa 9 milions d'euros. 9 milions d'euros és el que val Casa Orsola, però l'Ajuntament paga gairebé 5. Gairebé 5. El 2021 l'Ajuntament hagués desemborsat 6,5 i no hi havia habitatge buit. Ara guanyarem 9 habitatges buits pel parc públic. Per què no comprem Casa Orsola o per què si comprem 5 altres finques a l'Eixample en aquell mateix any? Això és una cosa que va succeir. Doncs bàsicament perquè els criteris que feien servir ens indicaven que eren més adients altres compres. Quins eren aquests criteris? Nosaltres buscàvem finques on hi hagués gent en situació de vulnerabilitat, és a dir, que si venia una altra propietat acabarien al carrer. Buscàvem finques on també hi haguessin pisos buits, perquè hi havia molta necessitat de reallotjar gent que feia molt de temps que estava esperant a la mesa d'emergència en situacions que no eren les adequades, i evidentment buscava una finca que tenia en compte també les necessitats de rehabilitació, tingués preus suficientment per sota del mercat perquè tu has de poder justificar així la teva compra. Molt important, evidentment, en aquell moment que estem parlant això de l'estiu del 21 o estiu-setembre, no hi havia el conflicte que mesos després esclata i que veiem què és el que està passant, que és una nova propietat que compra i que l'únic que vol és especular, esperant que els contractes s'acabin per fer lloguers de temporada i triplicar els lloguers. Això no passava aleshores. Evidentment, si hagués passat, doncs també segurament haguéssim pres una altra decisió. Hi ha un moment en què l'Ajuntament decidim, en vista de la negativa de la propietat a negociar de cap manera, acceptar qualsevol tipus d'ajudes per mantenir els llogaters i llogateres, a fer una carta pública dirigida a la propietat, que evidentment també fem arribar als veïns i veïnes de la finca, on els hi tornem a oferir els nostres serveis, però a la vegada assenyalem que la seva postura bàsicament el que està fent és intentar dur a terme pràctiques especulatives, i la resposta és unes declaracions públiques de l'advocada de la propietat dient que ens voldria denunciar. El cas de Casa Orsola ens mostra una nova realitat, que és que la mobilització serveix perquè es busqui una solució particular en aquest cas, que és la compra de l'edifici per part de l'Ajuntament. És un triomf del moviment pel dret a l'habitatge, és un triomf en el sentit de que allò que denunciaven que no podia passar, allò que denunciaven com a injust, s'atura. El que passa que la manera d'aturar-lo no resulta del tot satisfactori pel moviment, perquè significa pagar en peu públic a una propietat que està buscant un benefici a partir d'aquest edifici, i segurament el moviment el que voldria és una llei més exigent que limités què poden fer les propietats amb els seus pisos, amb els seus habitatges. Perquè una cosa és el dret a la propietat i una altra cosa és el dret al negoci vulnerant el dret a l'habitatge. Des de l'esquerra de l'Eixample Sant Antoni. En vez de mantenir la protecció per sempre. La falsa intencionada l'ocupació com a principal problema d'habitatge. S'uneixen i s'organitzen. Nosaltres som conscients que aquesta solució que se'ns ha donat a nosaltres és
no és una solució universal, és un cas puntual. Imaginem que en vistes de les mobilitzacions que vam aconseguir, del suport que vam obtindre, d'alguna manera se'ns va voler desactivar i aleshores es va fer aquesta mena de solució. Però sabem que això no és, que s'ha de buscar una altra mena de regulació, però que no l'Ajuntament, per molta bona voluntat que tingui, no pot comprar tots els edificis de Barcelona. Això, organitzar-nos bloc a bloc, organitzar absolutament tots els blocs de Barcelona per poder quedar-nos a casa nostra, organitzar els diferents conflictes. Nosaltres hem vingut de carrer Mallorca 243, estem tocant a Balmes, som dreta de l'Eixample, com vosaltres, i llavors som un edifici de 11 pisos, també, o sigui que és molt semblant, amb també diferents casuístiques, ara en quedem 7. Hi ha persones que han nascut al bloc i encara hi viuen, de 80, 90 anys. Hi ha persones com nosaltres que portem 15 anys visquent al bloc i hi ha pisos que les persones que vivien han anat morint i s'han convertit en pisos turístics. Jo vinc del conflicte de Tapioles 15, una mica per aquests primers moments, perquè nosaltres sí que vam ser també un cas d'èxit, vam aconseguir 9 contractes en el conflicte en 2 finques. Estuvimos en 2 años de lucha, hace casi 2 años y medio. Nos quisieron echar, somos 15 familias, nunca se pudo negociar. Jo de moment he contactat com amb 5 portes, ens hem donat els telèfons, tal, i és més que ara com una mica preventiu, perquè tampoc sabem què passarà quan ens acabi el lloguer. Nosaltres vam decidir organitzar-nos, vam decidir els 5 veïns que quedem, no, de les 5 vivendes que quedem, doncs quedar-nos allà, no marxar. I ara, no sé si arrel també una mica de Casa Orsola, doncs ens van contactar uns advocats i ara estan oberts a parlar. Y vengo como parte del blog Papayona, al igual que muchos otros que hay aquí. Es una propiedad vertical que hará más o menos un año pues la propiedad muere y lo compra un fondo de inversión. Hola, bona tarda. Som les veïnes dels 8 blocs de Gràcia. Som 8 blocs amb 8 carrers diferents que al juny ens va comprar un fons d'inversió, Palau Manfredi, liderat per Bernat Palau de Belza, que és el que va comprar el bloc llavors, que és el que en el seu moment liderava el fons Baures Investment i que va denunciar la cúpula de l'anterior Ajuntament per coses que ni el jutge es va poder creure i va arxivar el cas. Al meu blog tot just ens estem organitzant, estem com en les primeres fases. Aquest diumenge tenim la primera assemblea de veïnes i l'entomem amb moltíssimes ganes, energia. Pepi. Què tal, Pepi? Ojo. Que vinc des de Mercat de Sant Antoni amb aquesta calor. Noi, què celebrem aquí avui? Què celebrem? Digue'm-ho. Ja ho saps bé prou. Vinga. Això ho vulguis, Pepi, que ets la primera. Quan estudiem els moviments socials, una de les coses que ens acostumem a trobar sempre és que en moltes ocasions aconsegueixen èxits, triomf, des de la perspectiva del que reivindicaven, però no aconsegueixen exactament allò que reivindicaven. I en moltes ocasions això per algú és vist com una derrota, perquè no vas aconseguir exactament el que buscaves. Però en la lluita, en la mobilització, potser has aconseguit altres coses que no esperaves. És evident que no es tractarà d'anar comprant edificis, sinó, per què no, prohibir que els puguin comprar fons d'inversió que venen a fer fora a la gent. Per què no prohibir que s'hi puguin posar lloguers de temporada i co-livings on ara hi ha veïns vivint-hi? Vull dir, no podem jugar aquesta ruleta russa amb una cosa tan bàsica com és l'habitatge. I per tant, hem de caminar cap a o contractes indefinits o contractes que es renovin automàticament. Ara el debat és l'habitatge què ha de ser? Ha de ser un dret, que ha de ser garantit, o ha de ser un negoci? Depenent de com responem a aquesta pregunta, tindrem un futur o un altre. Bueno. Sí. Però jo sempre ho deia, no marxareu. No marxareu. Ja. No marxareu. Una cosa de bruixa tens, Algo d'aquí. Però per segons què no, Si ho fem bé les coses, això que és tan excepcional amb la Casa Orsola d'aquí un temps ha de deixar de ser excepcional, no? I que hi haurà com tot de blocs que puguem aixecar coses
com aquesta, que això hagi sigut un avís per tothom i que no es tornin a atrevir. I tercer, i això sí que jo crec que sí que, no sé si passarà, perquè això sí que ha sigut molt excepcional, perquè jo crec que aquí hem fet amics i això no s'acaba, no? I això és el que ens emportem. Doncs vinga, per la nova etapa, força sindicats, visca la Casa Orsola. Que volen aquesta gent que truquen de matinada han trucat. La llei una hora assenyala i ara l'estudiant es mor. L'es-mort d'un truquetenc d'alba. Que volen aquesta gent que truquen de matinada. Que volen aquesta gent que truquen